Jo s'ha deixat l'Oriol poder que, a part de monitor d'esports del Centre Penitenciari de Quatre Camins, vaig ser monitor contractat per la Federació Catalana d'Embol en el seu temps, que va incluir monitors a tres centres, després ho veurem quan fem l'anàlisi, i segurament per això estic aquí, no? perquè soc un del poder ara amb l'Albert, de les dues persones doncs, que ha intentat fomentar més l'embol als centres penitenciaris. No hi ha cap motiu, motiu extra. Ara mateix, agafant el guà que ha deixat el francès, la veritat que em sento molt, molt humil i molt vulnerable, no? Després de les... Estic per posar-me aquí sota la taula. Després de les dues exposicions de l'Albert i del Francesc, no? Catedràtics, World Race i monitor d'esports de, del centre, no? Però la idea eh, és no entrar en tècnica, tàctica, d'embol, metodologia. Això ho farem en els, en els dos cursos de formació que es faran. Un dia l'ha donat l'Albert a Brianzú a l'abril i l'altre el, el donaré jo a l'octubre a Quatre Camins. Allà sí que entrarem en aspectes més metodològics, la tècnica, la tàctica de com aplicar l'iniciació a l'envol als centres penitenciaris. Avui, pel temps, perquè ja és tard, perquè ja tenim tots una mica, una mica de gana, és un breu resum de, de, de la idea, no? de, de quins són els objectius, quina és la justificació d'aquest producte. M'agradaria també, abans d'entrar en matèria... I també recollint eh, el que ha dit el francès, que jo crec que és un, és un crac, el tema del, de valorar el programa que Compartim, no? els entusiastes, eh, els de la Cèlia que va començar, el Jordi que ara ens ha deixat i l'Oriol que entra ara. No? I una mica quan ha fet la pregunta a la Mariona, el Jordi, no? de, de quina manera ens podem aïllar de la nostra feina i de quina manera ens podem recolzar. Doncs jo crec que que és un exemple clar de per on hem d'anar. No? Aquestes, aquestes sessions, com ha comentat també, són com aire fresc no? per, per demà tornar al centre i, i tornar a, a impulsar l'activitat esportiva als centres. No? Veiem que no estem sols, veiem que estem fent treballs, veiem que, que s'està sortint un producte cada any i també molt important, que els propis professionals dels centres són formadors. O sigui, nosaltres reben formació, però som també nosaltres els que formem els nostres companys, o sigui que és gent que, coneix, que, que coneixem el medi i coneixem com es pot practicar l'esport allà. L'any passat ens van fer el curs els companys de, de Brians del Futbol Sala, on vam poder extreure moltíssimes coses. Aquest any esperem que amb el Dan passi el mateix i jo crec que la millor manera d'enriquir-nos tots tenim la nostra especialitat, les nostres maneres de treballar, les nostres maneres de fer, però una bona manera d'enriquir-nos doncs, és traient allò positiu de cadascun i fer-ho d'una forma general. Per la gent que no és del medi, estudiants, doncs, si teniu algun dubte, si teniu alguna consulta, parlaré també de coses potser més específiques de centres, en pareu, no hi ha problema, i quan més interactiu sigui, doncs, doncs més a més se'ns farà. D'acord? Uh, objectius, objectius d'aquest producte, d'aquesta publicació. Tres, bàsicament. Primer, que els, que els professionals del centre, aprenguin l'essència de, de l'handbol, quatre normes bàsiques i sobretot un, un petit procés d'iniciació a l'esport. No és un esport com veurem després superconegut en el medi penitenciari, no ha relat, no és com el poder els tres, esports, els tres esports tipus, que són el futbol sala, el bàsquet i el volei, que jo diria que gairebé tots els centres es practiquen, el handball, en aquests tres centres, jo crec que el motiu és, és el fet de d'haver-hi un monitor de la federació que ho fomentés, sí que ha relat, però en els altres ha costat més. No? Doncs l'objectiu és formar els professionals amb quatre eines bàsiques perquè el puguin aplicar als centres. El segon és que, que aquesta publicació no es quedi en el despatx de, de monitors. Vale? Doncs que amb l'Albert us animem a que us engresqueu, a agafar aquesta publicació, mirar-nos-la, posar-ho a prova i a fer un grup d'embol en el centre. O sigui, que ho puguem aplicar en el centre. Si no, perquè es quedi en el despatx de, de monitors, ja tenim allà molt, moltes publicacions, molts llibres, vale? el tema és intentar-ho aplicar en els nostres centres. I el tercer, per què no, que en els centres on ja s'està practicant s'aprofundeixi, es faci d'una manera més reglada i per què no inclús de poder construir un equip federat com hi ha d'altres esports. Val? Mm, jo crec que és un, lògicament és un esport que, que he practicat des de petit i, i l'he viscut molt i crec que, que és una bona manera de treballar el tema esportiu als centres. Continguts, no hi entrarem, eh? només per sobre, quatre pinzellades, però serien set, set uh, ítems bàsics. Una petita introducció de per què hem fet aquest producte, els orígens de l'handbol a nivell mundial, d'Espanya, de Catalunya, uh, i després aniríem a un dels, dels aspectes claus, que és l'anàlisi d'aquest esport en els centres. Què hi ha ara? Què s'està fent d'embol en els centres? Després passaríem a aspectes més de reglament, de tècnica i tàctica, que això ho impartirem en els, en els... Alguns ja heu fet el curs i els altres ja ho veurem, val? però avui no podem, no podem abordar tot aquest, tots aquests temes. I després, a l'últim punt, doncs el programa d'iniciació d'en vol, com l'enfocarem en els centres penitenciaris amb les seves, amb les seves característiques pròpies d'un centre penal. Val. El, que he comentat, el que he comentat abans, actualment de tots els centres de Catalunya, d'una manera habitual i continuada, només es practica a tres centres. El centre de l'agenciari d'homes, que és la model, i actualment, no sembla, amb les, amb les condicions que hi ha actualment, l'Oriol em fa que no amb el cap veig complicat que es segueixi practicant, el centre penitenciari de Quatre Camins i el centre penitenciari de Brians. Val? El que us he comentat abans, l'herència dels monitors que contractava la federació doncs va fer que s'impulsés a l'embol en aquests centres però no és una pràctica habitual ni espontània, no és una pràctica que generen els patis dels mòduls. Aquí hem recollit poder els, els aspectes uh, de per què no ho és. Vale? Simplement doncs, això, perquè no és, una, no, és un, no és un esport mediatitzat, no és un esport que els interns hagin practicat de petits a l'escola, uh, els professionals del centre molts cops no tenen uh, els, els prous coneixements per, per implementar-lo en els centres. I l'objectiu d'aquesta publicació és trencar és trencar amb aquests, amb aquests esquemes i que, i que l'esport, el gàmbol, s'arreli en, en els centres penitenciaris. Les propostes consolidades que tenim als centres, l'activitat ordinària que es genera en, aquests, en aquest, centre, que normalment són dos entrenos setmanals, d'acord? campionats intermodulars, és complicat eh, que es facin campionats d'handbol, handbol és un esport on necessiten mínim 7 jugadors, no està prou arrelat i el que fem normalment és fer campionats de mini-envol, 4 jugadors i el porter, inclús 3 jugadors i el porter. D'aquesta manera sí que pots articular doncs, una espècie de campionat entre mòduls o amb la gent que participa diàriament al poliesportiu. Les Olimpíades de penitenciàries, m'ha agradat ressaltar-ho perquè tot i que l'envol no, no és l'esport rei de presons, doncs des de les primeres, que si no recordo malament van ser el 92, fins a les últimes, a les Olimpíades penitenciàries ha estat present sempre l'envol, sent seu un, un centre penal. Doncs en, en aquest sentit sí que és una activitat que n'hi ha d'altres que han anat caient i a l'envol sempre ha estat present en, el, en les Olimpiades Penitenciàries. Pels estudiants que, que no coneixeu poder el, el mèdit, les Olimpiades Penitenciàries coincidint amb any olímpic els centres, tots els centres de Catalunya, eh, amb els seus monitors i responsables, doncs organitzem unes olimpiades amb els esports bàsics i a cada centre és seu d'un esport i intentem fer coincidir l'any olímpic i que els interns també participin de, de l'any olímpic. Uh, partits puntuals contra equips de l'exterior, molt important, molt important. Uh, de vegades s'aprenen els esports doncs, doncs per mimetisme, ho ha comentat el francès abans, i per, i per còpia, no? I veure gent de l'exterior que ve, aprendre de com es juga, inclús visualitzar partits, jo ja he fet algun dia al centre, passar-los algun partit de, de que fan per la televisió, perquè ells no, no tenen l'hàbit, com el futbol, tothom segueix tota, tota l'actualitat d'en vol no, doncs jo crec que és, que és bàsic. No? Per exemple, els estudiants que esteu alguns amb el Gavi Daza, no sé si és el cas, doncs el dia 24 vindran al centre a disputar un partit. Jo crec que aquest obrir el centre a que gent de l'exterior vingui és importantíssim per, per fomentar l'esport. Anem al gra. Ah, què ens faria falta? Vosaltres sou els monitors i dius, vale, Roger, m'estàs intentant vendre la moto perquè comenci l'envol al centre, què, què necessito? O com ho puc fer? No? Mm, Practicar-lo al poliesportiu, què vol dir això? És molt difícil que l'envol, les situacions es donin espontàniament als patis dels mòduls. Ha de ser a l'àrea esportiva, ha de ser dinamitzat i dirigit pel monitor d'esports, no es pot fer lliurement. Jo, inclús, algun cop que no havia estat al centre, doncs avisava els, els intents que me'ls anessin a buscar i no funcionava l'activitat, va ser un desastre, vam tindre que parar, van haver-hi problemes. En el moment inicial que estem amb l'esport, amb les normes bàsiques, amb el contacte físic que hi ha, és molt difícil que si no ho dinamitza un monitor tingui èxit al, al, a l'embol. Important el tercer punt, i ja sé que és difícil, eh? i els intents són, ah, Roger, quan juguem ja? Quan és el partit? Uh, és molt difícil que funcioni l'esport només, només utilitzant l'eina del partit. Molt difícil. Per què? Perquè l'embol és un esport molt específic, hi ha posicions específiques, si posen aquell intern que té menys habilitats a l'extrem, extrem o derecho, no tocarà la bola en tot el partit. No s'entenarà de, de les dinàmiques d'atac-defensa que es generen. Vale? Hem de treballar, després ho veurem, a partir del joc, a partir d'exercicis més concrets per progressivament poder anar, fent, poder anar fent partits, tot i que sempre la dinàmica del partit Lògicament, el, els intents són molt competitius i hi ha de ser, no? el, el que he comentat abans d'activitats complementàries, partits amb clubs exteriors, a visualitzar partits, tot el que sigui al nex amb l'exterior ajudarà a fomentar-ho. La periodicitat, la periodicitat, jo crec que ha de ser mínim dues sessions setmanals, si no s'esplanen molt en el temps i importantíssim, que també amb el temps amb l'experiència que portem Crear un grup estable, ja ho sabem que al centre és complicat crear un grup estable, canvis de mòduls, tallers productius, eh, sancionats, etc. Però el crear un grup estable et permet anar avançant, anar fent processos. Eh, eh, jo ho deia a l'altre equip, ara he portat dos equips últimament a jugar al centre i ja s'ha creat una dinàmica que ells esperen el dimarts per venir a entrenar. La, la, la cohesió grupal és important, si, si no, és complicat que es motivin els interns, perquè si no el futbol sempre ens ho, ens ho, xafa tot. A veure... Una mica abans hem, hem vist el, el com ho faríem, no? Quines serien les, les, els ítems per com aplicar l'embol al centre. Aquesta seria el per què. Per què creiem que ho podem fer? Per què creiem que és, que és un bon esport per practicar en els nostres centres? Requereix un espai reduït en vol, pista de 40 per 20, podent alguns centres no la tenim, serà més curta, però la pista de futbol sala, tots en el centre, segur que tenim una pista de futbol sala, poder no reglamentària, però amb l'àrea dibuixada i l'espai per poder fer, d'acord? Perquè en aquest sentit no tenim excusa. Demanar la cooperació de tots els jugadors, no és un esport individual, necessitem que tots col·laborin en, en, en la tasca ofensiva i en la tasca defensiva adaptable, el que us deia abans, de vegades doncs no tindré els 14 intents per poder fer un partit de l'activitat, però podem adaptar-ho, podem jugar a 4 i al porter, podem adaptar també el terreny de joc i fer-lo més limitat. De vegades jo jugo així a mínim vol amb l'àrea de bàsquet, d'acord? No ha de ser excusa per no, no aplicar-ho. Uh, això que és molt dinàmic en ocasions de vol constants, la gran importància del porter no em costa. A vegades el futbol sala em costa més trobar un porter a handball, no. Intervé molt en el joc, pot sortir, pot sortir fora a col·laborar amb la tasca d'atac de l'equip, d'acord? Mm, molta riquesa tècnico-tàctica, no tant ho enfoco cap aquí, sinó que jo crec, i ho he vist amb el, amb el temps, que és un esport que té molt marge de millora. De seguida els interns eh, comencen, la majoria mm, no havien jugat mai, llavors quan, quan van començant a agafar la dinàmica del, de l'activitat i veuen que milloren, doncs els, això els enganxa i els atrau moltíssim el tema de, de que sigui molt dinàmic, de les transicions d'atac defensa super ràpides, d'acord? I eh, important aquest punt, sobretot, un cop assimilat el contacte físic, la gent amb menys, amb menys aptituds també pot practicar. En vol es, es, valora molt el treball defensiu. Val? Jo, jo tenia un intern que venia del rugby, no? I bueno, deia, a mi m'agrada molt l'esport col·lectiu, però el futbol no se'm dona bé, el bàsquet no se'm dona bé, i en el handball, les seves aptituds defensives, la seva entrega, la seva motivació, a la que va prendre el tema del contacte físic, ja que no es podia agafar per darrere, ja que no podíem tombar un jugador, no? doncs es va encantar amb el, amb el, amb el treball de, de, de l'handball i, i va ser un assidu de l'activitat. I crec que poder, a eh, la gent més dotada doncs ja practica el futbol, que per aquí podem enganxar gent on només treballa musculació al centre, o només treballa cardiovascularment i té moltíssimes ganes de, de, de treballar en un, en un esport col·lectiu. I jo crec que l'handball pot ser un, un dels esports més, més preuats per ell. Uh, el que comentava, la importància de la tècnica, però també de la força velocitat. Per tant, és complementària a totes les altres activitats que realitzem a l'àrea esportiva. A l'intern pot fer musculació, pot treballar l'activitat de preparació física, pot treballar cardiovascular i no ha de ser, vale? pot ser complementària amb l'embol. Com comencem? O sigui, com, com podem aplicar el reglament d'en Tenim les normes, tenim eh, el reglament, com ho fem per, per aplicar-ho en, el, en, els, en els nostres intents? Jo crec que el, el més, important, el més important és que interioritzin aquestes quatre normes bàsiques. Val? I això ho hem d'intentar fer a través del joc, a través de les formes jugades. Si ens posem a fer un partit Directe, molt, directament amb als nostres centres és molt difícil que funcionin. Hi ha unes normes molt específiques que, que no faran funcionar amb el futbol, estem segurs que passarà, però amb l'embol és molt complicat. I aquestes són l'àrea de porteria, vale? podem fer el joc de les 10 passades prohibint entrar a l'àrea de porteria. Segur que que l'Albert estarà d'acord amb mi, sí, molts cops ve l'intern, que va apuntar-me a balonmano, el dons d'alta, el primer dia que ve, es passeja per l'àrea, agafa la bola dins quan no li toca, vale estem partint de gent que no coneix aquest esport. Per tant, interioritzar aquestes quatre normes bàsiques és essencial. L'àrea de porteria, el tema dels passes i els dobles, vale? molts venen també del món del bàsquet i ja els coneixen, però s'ha de corregir, que el botà no es pot acompanyar a la bola, que el cicle de passes és de, és de tres, d'acord? I després, marcar molt aquest, aquest tercer ítem. Contacte físic, cop franc i sancions disciplinàries. El contacte físic en l'embol està permès. Val? Els interns no ho tenen assimilat. I això pot ser un problema important. Val? Després ho veurem. I s'ha de marcar molt les sancions disciplinàries. Val? El, el tema dels dos minuts esclòs, des del primer dia, d'acord? Una acció, una enganxada per darrere, una empenta, són dos minuts de sanció, val? I, i quan l'intern ho assimila, després ja podem començar a jugar. Si no, si això no ho tenen clar, pot generar conflictes, i pot, pot generar problemes a l'activitat. I les fases d'atac-defensa, ja sobretot, per exemple, no, no per estigmatitzar ningú, no, però els sud-americans tenen aquesta forma de jugar a bàsquet, ¿vale? de jo ataco i me quedo de palomero ahí, ¿vale? les transicions a aquestes atac-defenses, tots som atacants, tots som defensors, d'acord? Vale. El tema del contacte físic, Uh, s'ha de permetre anar a l'embol uh, sense contacte físic, uh, no podem jugar, d'acord? Però sempre que sigui de forma frontal i mesurada, hi ha exercicis, d'acord? Inclús per fer, podem fer exercicis previs de contacte físic, de com s'ha de fer, amb la mà en el braç i l'altra a la cintura, Perquè no es donguin situacions límits després en el joc. Uh, I vigilar també el perfil d'interns, d'acord? Que, que practiquen l'activitat, poder ho hem posat aquí, Compte amb els perfils d'EBI. Vale? Els perfils d'EBI seria poder interns més agressius, vale? més impulsius, tampoc ja volem, no volem estigmatitzar ningú, però sí que poder aquest contacte físic vale? els hi pot generar cert, cert neguit, cert nerviosisme. Si jo crec que abans s'ha fet aquest treball, s'ha explicat, s'ha explicat les sancions disciplinàries i s'ha explicat el que està permès o no, no ha d'haver-hi cap tipus d'inconvenient. Bàsicament, dos aspectes, la tècnica i la tàctica. No, uh, no, no em posaré en, en, temes tècnics ni, ni en temes tàctics, i això ho farem en el, en el curs breument, simplement de com s'hauria de treballar, vale? com hauria de ser els treballs que fem de tècnica en els centres. Uh, sempre augmentar la motivació dels interns, no poden ser exercicis repetitius a situacions properes a la competició. Els intents el que volen és jugar, el que volen és competir, no podem fer exercicis molt analítics. Afavorir l'èxit del contingut del treball. Jo sempre també treballo amb nens que l'inter, que, que el nen, doncs després de l'entreno surti, surti content. No? He millorat en la passada, he millorat en el llançament. Un, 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 un intern ha de sortir llançant 30 cops a porteria, el que deia Ha de veure el, el abans, no? que deia el francès abans, que té possibilitats, que ell es veia, veia patós per a realitzar esports col·lectius i poder que, que, que l'embol li, li dona una altra alternativa, no? A, I variació en les, en les accions, vale? que no siguin repetitives com he comentat abans. Aquí teniu tot el seguit d'elements del, tècnics, que no entraré perquè avui no toca, i aquí tenim la tàctica, no? Els, bàsicament, els mitjans bàsics de tàctica col·lectiva, vale? això ja quan hi ha les defenses zonals, l'encreuament, el, el, bloqueig, el lliscament i els sistemes de joc. No? Si juguem en defensa 6-0, si juguem en defensa 3-2-1, si, si ataquem amb 3-3, si ataquem amb 4-2. D'acord? Aquí teníem també tot el, tot el llistat de, de mitjans tècnics bàsics ofensius i defensius. I aquí els sistemes de joc. Nosaltres hem encarat el programa després ho veureu en començar amb la defensa individual. Val? Amb la defensa individual creiem que els interns eh, participaran molt més del joc eh, mitjançant el, el joc sobretot de les 10 passades o del, o del balon torre o de l'embol rugby intentar que interioritzin les normes bàsiques que hem explicat abans mitjançant el joc Val? creiem que és molt difícil treballar l'iniciació a l'embol si defensem en defensa zonal directament ho hem comprovat, eh? Uh, inclús parlant amb ells, s'ho passen molt bé. Jo ho he fet, eh? Si, si practiquem mitjançant el joc la defensa individual i l'atac a la defensa individual, que en defensa zonal posicionada, on ja s'ha de tindre un control de, un control de la pilota, dels moviments, i poder que seria un pas un pas més, més avançat. Sí que s'ha d'anar cap allà, però creiem que el joc, la defensa individual, sempre ha de ser present en les etapes aquestes d'iniciació. D'acord? Uh la defensa individual seria bàsicament el, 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 el que a l'intern quan juguem a futbol sala no? i saquen un corner, cada un a un, cada un a un, eh? és típic, el, el, jo me cojo este, jo me cojo l'altre, no? i aquests emparellaments de, de, de dos contra dos, seria bàsicament això. Tindríem la defensa zonal, vale? que hi ha els diferents tipus, 6-0, 3-2-1, 3-3, i la defensa mixta seria una barreja de les dues, jo puc defensar en el millor jugador de l'altre equip, individualment, perquè m'està generant molts problemes i la resta de jugadors està defensant zonalment. Important també el replegament, per conèixer les transmissions d'atac i defensa, no? el que dèiem abans. Ja entens que jo jugo jo jo delantero, no? No, aquí és un esport on ataquem i defensem tots. ¿vale? Són coses molt simples no? i poder els estudiants dir, ostres, què m'estàs explicant, però que en els centres s'han de treballar. aquí tindríem els, els sistemes de joc ofensius, és un esport on no tenim un sistema de joc ofensiu determinat, sinó que eh, l'utilitzarem segons quin sistema defensiu ens està fent el, el, el rival. Val? Jo vull atacar de no, de no sé quina manera, no, jo si m'estan defensant individualment hauré d'atacar sobre la defensa individual i desmarcar-me, moure'm per tot l'espai, buscar els, els treballs de passada, de passada i desmarcada. Si m'estan defensant en atac estàtic, doncs sí que hauré de jugar amb, amb mitjans tècnics eh, col·lectius ofensius a la, l'atac sobre defensa posicional. I el tema del contraatac, que seria el contrari del replegament. No? Aquí ho explica, eh, que els sistemes d'atac són pròpiament una iniciativa de, de l'equip atacant, sinó no que acaben sent una, una... contrarrestar al tipus de defensa que m'està plantejant l'equip rival. Anem a la sessió. Bàsicament, el que hem comentat, partits, jocs i exercicis. Dificultat que tenim als centres, i, i, i segur que tots la tenim. El tema de, de, de voler només fer partit. D'acord? És molt difícil, es creen dinàmiques, sobretot amb el futbol sala i perquè els, i perquè els interns practiquen de vegades lliurement en el pati la, la, les activitats. Intentar introduir la sessió, als jocs i als exercicis. Però si anem una mica enrere i hem aconseguit crear un grup estable, l'hem aconseguit aïllar, de vegades, si a la zona esportiva només hi ha la gent que està practicant l'activitat, els altres estan en altres espais, podem buscar fórmules, però crec que si, no només, que si anem només en els partits, costarà molt que l'envol funcioni, soc sincer. D'acord? Després, mitjançant... Jo crec que és aïllar el grup. Uh, si la gent està fent musculació en el gimnàs, doncs està fent musculació en el gimnàs. Si la gent està fent en un altre espai l'activitat de preparació física, si aïlles el grup, sí que crec que pots treballar a partir dels jocs i dels exercicis. I a llarg plaç, tot i que costi, és molt, més, és molt més gratificant. Els tres aspectes partits, lògicament és molt més motivant, molt més competitiu, molt més... Jo també jugo a handball i de vegades miro el míster i li dic partido, ja o no... Però crec que que entenem, a llarg plaç, que entenem que si no hi ha l'altre, el treball no, no pot ser el mateix. I complicat perquè en el partit no pots, trobar, no, no pots treballar objectius específics, el que dèiem, no, poso el, a l'inter que no controla tant l'activitat, que no domina tant els aspectes tècnics, que no domina tant els aspectes tàctics, la partem en un extrem, ha participat tres cops en tot el partit de, de, de les accions de joc. El dimarts següent no et ve a l'activitat de handball. Si tu fas el joc de les 10 passades, introdueixes normes on tothom ha de participar, fas el joc de plantar la pilota, introdueixes normes on no es pot plantar la pilota fins que tot l'equip no hagi participat, etc etc. Aquell intern a, a, agafant el que el francès comentava abans, doncs, a ser important, a ser un partícip del grup, pues segurament el, el, el dimarts que ve tornarà a vindre a Humboldt i la Roger, m'ha gustat el balonmano. mano. Uh, us, poso, us poso un exemple d'un intern que em va venir, suposo que tots teniu instàncies enganxades al suro. Dirigia el monitor de deportes, queria apuntar-me a l'activitat de Jalón Mano, amb Jota, vale? i aquesta la tinc guardada. Pues aquest intern fa 4 anys que el tinc a l'activitat, no? i de venir i no conèixer absolutament res del que era l'envol, a fer un procés que mai serà, mai serà un crac de l'envol, però que ell els dimarts i els dijous, que és el dia de l'activitat ja espera. ja els espera. I si un dia no vinc hòstia, Roger, no sé què, no? I aquestes petites coses, veure que aquest intern, que segurament als esports col·lectius mai se li havien donat bé, mai s'havia sentit partícip d'un grup, d'un grup, uh, doncs veure, veure que, que això li pot reconfortar, doncs ja, ja val la pena només per això intentar-ho. D'acord? Però important, eh? Treballar mitjançant jocs i exercicis. Els exercicis, Uh, permeten aïllar un objectiu concret, però sobretot no han d'avorrir, que siguin en condicions reals, encadenant elements, doncs, llenço i replego, no només fer elements concrets i buscar formes competitives. Aniré ràpid, que, que em sembla que anem malament de temps. Els principis de la sessió us els podeu llegir, però són com qualsevol esport col·lectiu de cooperació i, i oposició. si sí, poder que en em centraria en les dues últimes. Transmetre ordre i concentració. Els intents són molt dispersos, moltíssim, moltíssim. Llavors, si no, el que us he dit, si no consumim d'alguna manera aïllar la sessió, no sé, fent un joc inicial, uh, inclús, ja sé que és complicat, eh, però tancant la zona esportiva i que només estiguin participant els intents de l'activitat. Buscar alguna manera de que pugui haver-hi ordre i concentració. Si no, ho sabeu, és és molt difícil, moltíssim. I les competicions reglades i arbitrades. No deixar practicar l'activitat lliurement. Us ho dic per experiència, si els interns no tenen les nocions bàsiques, el tema de tolerar el contacte físic per lliure, no, no us aconsello que practiquem l'activitat. Si ens anem al, al que seria el gruix de la publicació, us hem plantejat un programa d'iniciació a l'envol, d'acord?, agafant les etapes evolutives de, de intentant relacionar-les amb les característiques de la població penitenciària. Què vol dir aquest programa? Pues doncs vol dir, des del moment que us he comentat abans, que l'intem sol·licita entrar a l'activitat d'embol i el tens el primer dia allà a la pista, fins que poden jugar amb certa facilitat amb vol. Vale? No, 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 busquem perfeccionament, no busquem eh, que siguin uns cracs. Simplement busquem això, que interns que poder, les seves habilitats, les seves capacitats eh, motrius no són excel·lents, doncs pues trobin un esport on es sentin còmodes, on a no puguin practicar, on els agradi, on competeixin i on es sentin importants. Quatre etapes, les veurem en el curs, no us preocupeu, les veurem en el curs molt més molt més explicades. La pilota és el centre d'atenció, tothom va darrere la pilota, guanyar terreny multidireccionalment, aquí un joc bàsic és el joc dels 10 passes, que el podem practicar gairebé en tots els esports col·laboratius i d'oposició, desmarcar-se, buscar la passada, mantenir la, la, la possessió de la pilota. El tercer seria guanyar terreny orientat a porteria. Ja no només volem tenir la possessió de la pilota, sinó volem atacar cap a aquella porteria, avançar cap a aquella porteria. I el tercer i que és l'objectiu, el joc amb intencionalitat. No? Ja anar a llançar porteria, ja saber que hi ha un porter i s'ha de superar, buscar situacions clares de llançament, no només mantenir la, la, la pilota. Vale? I aquests serien els quatre eixos de, de treball i que si es pot realitzar d'una manera continuada hauríem d'assolir. Ja acabo, eh? I a partir d'ara què? Si assolim aquest joc amb intencionalitat, ja dic, hòstia, puc fer un partit al poliesportiu i, i, i que sembli balonmano, no? Què fem? Hauríem d'anar reduint els espais i aquesta defensa individual que fem per tot el camp, doncs pues anar-la baixant i anar cap a defenses eh, zonals, d'acord? ¿vale? En principi els canons marquen començant amb la defensa 3-3, després la 3-2-1 després la 5-1 i després la 6-0. Simplement és les línies, 3-3 vol dir 3 defensors en una línia, 3 en l'altra. 6-0 vol dir tots els 6 defensors en la mateixa línia. Val? És bastant simple i senzill, però els que vingueu al curs us ho explicarem i ja veureu com, com ho agafeu de seguida. I l'última frase, no? l'atac passarà a centrar-se en el domini millora dels mitjans bàsics tàctics col·lectius. Ja no em servirà de res jugar individualment, sinó que haurem de jugar col·lectivament i cooperativament per aconseguir situacions clares de llançament. Conclusions, i poder seria la, la, la diapo més, més important. Eh, és una proposta eminentment pràctica, val? oberta i flexible, i el que volem nosaltres és que sigui útil pels monitors i professionals del centre. El que us he dit abans, no volem que es quedi el despat, no volem que, mira, s'ho han currat eh, l'Albel i el Roger i el grup d'entusiastes, tenim aquí un nou un nou dossier, no, val? Volem que, que us animeu a practicar-lo, que si necessiteu ajuda, si necessiteu col·laboració, doncs nosaltres estem aquí, però que intentem aplicar-lo als nostres centres perquè creiem que l'envol ha de redar els centres. És un instrument d'iniciació esportiva, d'acord? No busquem perfeccionament i adaptable, perfectament adaptable a la metodologia a altres esports que no siguin l'envol. El que us he dit abans, us animem, us animem a, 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 que ho, a que ho proveu, com a mínim ho proveu, si veieu que per, per, per condicions d'intents, per condicions de personal, que ara malauradament està als centres, pel que sigui, no es pot, no es pot aplicar, doncs què hi farem, no? I eh, quart punt, hem intentat adaptar-nos tenint en compte les etapes evolutives de l'embol i les especificitats de la població penitenciària. Vale? Intentar ser conscients d'en quin perfil, d'en quin grup de, de, de persones treballem. I a l'últim punt, no? és un treball que neix de, de la pràctica esportiva penitenciària i què és per la pràctica esportiva penitenciària. D'anys que portem la gent del món de l'embol practicant l'esport allà i que el que volem és transmetre us aquests coneixements i que vosaltres el pugueu aplicar. Simplement això. Tres més. Moltes gràcies i, i que podeu de gaudir de l'embol al vostre centre. Espero que no s'hagi que no s'hagi fet molt molt pesat, molt dens, és molt poca estona, s'han de resumir moltes coses. M'agradaria que haguéssiu participat, que haguéssiu preguntat, però us encomano a venir... Sí? Va, Albert, pensava com que em feies així de temps. Però els, els que heu estat al curs de l'Albert, jo crec que... que pot ser molt profitós, que pot ser molt xulo, i us animo als que vingueu a l'octubre, que vingueu amb moltes ganes, i a la resta de gent, estudiants que heu vingut, esteu convidadíssims i si teniu les portes obertes dels centres a venir a practicar l'handbol o qualsevol esport i serà la manera més, més clara i nítida que el, que el coneixereu. Moltes gràcies. Gràcies, Roger. No t'escapes d'una pregunta almenys. Escolta'm, jo des de que vaig fer el curs eh, amb l'Alberta la, Brianzú, em plantejo si per aquest perfil d'interns d'èdic que vol dir delictes violents i que potser són els que sempre són més entusiastes per fer esport i amb els quals tenim més problemes, la gestió de la violència no és més, no ens, més, ens és més útil quan treballem amb, amb aquests intents, amb l'embol que no amb el futbol, m'explico. El fet de permetre contacte físic de manera frontal i reclat fa que tu tinguis un camí però que té un camí amb uns límits, vull dir, tu no pots superar aquests límits, cosa que amb el futbol moltes vegades ah, no ha sigut falta, si ha sigut falta, o, o hi ha directament aquests interns que podrien fer esport però tenen por d'aquest contacte tan desmesurat i tan poc arreglat, doncs ja dificulta que puguin accedir a aquesta pràctica esportiva. Només des d'aquest punt de vista crec que ja val la pena que l'envol s'instauri en certa mesura i després que també entenc que és una manera molt, molt clara de que tothom hi participi malgrat la complexitat de les regles i d'alguna manera de la, de la poca mediatització que tu comentaves. Què, què en penses d'això? Moltes gràcies, David. <laughs> M'agrada que em parlis de tu a tu. Uh, no, quan, quan dèiem que ojo amb els perfils d'Evi, no, no era del, del fet que no es pugui practicar amb els perfils d'Evi, és el que dius tu. Jo crec que aquests perfils no, són els, els que s'impliquen més amb l'activitat esportiva, els que s'ho deixen més tot. Simplement, que jo crec que és des de l'inici, si ho pots fer com, com ho dèiem, treballant entre el joc i l'exercici, de marcar-ho clarament. L'embol és un esport dur, és un esport de contacte, però és un esport molt noble, molt, moltíssim, molt més que el futbol. I em poso dels nervis quan miro partits per la tele, de la patadeta quan hi ha caigut el jugador, de tirar la pilota. En vol, si tu no deixes la bola al terra en el lloc exacte on ha sigut la falta, t'exclouen dos minuts. No hi ha més o al rugby, que també és un esport molt noble, no? on hi ha un contacte físic. Però què passa? Que molts interns mm, venen del món del futbol i, i aquest, aquest contacte físic doncs no el toleren, no? o no l'accepten, o, o, creuen que no és part del joc i després ja es barregen altres coses. No? I, i pot, ja, gener... quan, quan és una activitat que la fas eh, uh, totalment lúdica per intentar introduir uns valors i et pot, et pot generar uns problemes. No? Però jo crec, i la majoria d'interns que jo tinc a l'activitat, tenen aquest perfil, més més impulsiu que si es treballa i el toleren i l'accepten i això jugant quan venen equips de fora, no? Que defensen fort i veuen que que és normal, no hi ha cap tipus de problema, al contrari, al contrari. Hem sortit a jugar partits fora i encantats de la vida, no? I i també el, el, el tema jo bàsica, del eh? tema de, defensiu, que és un dels esports on es on es valora més el treball defensiu. I en temes de de valorar no només marcar gols, no només accions ofensives, jo soy el bueno del equipo, no? en futbol sala jo he metido 30 goles, no? a, a l'embolis, si veieu els partits, hi han canvis atacs de defensa on gent només no, no, no toca ni la pilota. No? I això que sembla pues, és el malo de l'equip pues, es valora moltíssim. I, i allà també hi ha, el que us he comentat abans, ja intents pues, que no tinguin les habilitats motrius poder necessàries o òptimes per realitzar aquest esport, pues, es, senten, es senten importants des de, dins de l'equip. I generar i trobar, que és difícil, eh? uh, aquestes dinàmiques de grup, perquè per crear un grup estable també importants. important, no sé, digue-li que cadascú tregui una bossa de patates de l'Economato i una Coca-Cola i després de l'activitat fer un pica-pica, que vingui l'equip uh, de fora de, de, de la Roca on jugo jo i comparteixi després amb ells uns minuts, uh, fer un visionat, mira, uh, a jugar el Barça de balonmano, avui anirem al teatre i farem el visionat, fa molt, fa molt, tant equips de, de l'exterior doncs allà dins, perquè ells es senten part d'un grup i després doncs, ja et comenten, eh? hòstia, l'altre dia fèiem per la tele i miré el partit total de balonmano. Hòstia, no? I crear aquests vincles doncs, doncs et permeten eh, sense, aquells que s sense que ells se n'enterin aquestes pinzellades, aquests petits valors que per mi té l'envol, doncs, anar-los introduint. D'acord? Alguna pregunta més? Alguna pregunta més? Demà entreno a les 11. Ja està. Pues res, moltíssimes gràcies per escoltar-me i ens veiem.